Què? Com ha anat? Heu seguit alguna estratègia per resoldre el darrer repte? Aquesta vegada, amb 4 nombres senars, hi havia 15 maneres diferents de sumar 20. Les teniu? Atureu el vídeo i comproveu-ho. Les 15 maneres diferents de sumar 20 amb només 4 nombres senars són aquestes. Atureu el vídeo i comproveu-les. Fixeu-vos com hem ordenat les 15 solucions. Creieu que hem seguit alguna estratègia? Com sempre diu Solver, ser persones endreçades és molt important per trobar totes les solucions possibles als problemes. Molt bé, abans d'acabar, us deixem amb un nou repte. Trobeu totes les maneres de sumar 20 fent sumes de 8 nombres parells. Penseu-hi i compartiu amb els companys i companyes. A reveure!